aquí van passar els romans i van fundar Palmira, les ruïnes de la qual encara segueixen dempeus, resistint al pas del temps. Damasc, la ciutat del Gessamí. Gessamí, una flor. Una flor! Però hi va haver bombardeig i se li va perdre la pista. No s'hi sap què va ser d'ell. Tant de bo hagi sobreviscut. El vaixell d'ajuda s'està apropant a la costa. Això vol dir que han rescatat, enmig del mar, un grup de refugiats nàufrags. És horrible! Es pensaven que no ho aconseguirien, però ja som aquí, a Europa. Les cendres s'emporten i les ruïnes s'enguien. Homes, ones que trenquen, diluvi de llengües. I jo, bandejat de totes les tribus, embolcallat per les ferides, abraçant la terra assassinada, vas marxar i a la meva sang vas plantar les meves tendes.